L'aqüeducte de Ciutat Meridiana. L'aqüeducte de Ciutat Meridiana forma part d'una gran infraestructura hidràulica per abastir la ciutat. A finals del segle XIX, Barcelona creixia i l'antic rec Comtal i els pous resultaven insuficients per satisfer la creixent demanda d'aigua. Per aquest motiu, van sorgir iniciatives públiques i privades per portar aigua a la ciutat. A Nou Barris es van dur a terme tres actuacions importants: les conduccions privades d'aigües del Vallès i de Dosrius i l'aqueducte públic Alt de Montcada. A més, hi havia altres canalitzacions que pertanyien a petites companyies de Sant Andreu, masies i particulars. L'aqueducte de Ciutat Meridiana forma part de les conduccions privades d'aigües del Vallès. El canal va ser projectat per Andreu Marí, qui posseïa drets sobre les aigües a les rieres de Ripoll i de Caldes i va ser finançat pel banquer Manel Girona. L'aqueducte del Baix Vallès feia més de 18 quilòmetres i conduïa més de 1.700 metres cúbics d'aigua cada dia. Aquests aqueductes utilitzaven les carenes de la muntanya de Collserola per poder facilitar-ne la penetració des dels afores fins a l'interior de Barcelona. Encara es poden veure els ponts amb què saltaven els desnivells de les rieres. En el punt on ens trobem l'aqueducte, travessa el torrent de Tapioles. Un tram més endavant, però encara a Ciutat Meridiana, podem trobar un altre gran pont per on travessa l'aqueducte. L'any 1881, l'empresa va ser venuda a la societat Companyia de Aguas de Barcelona, qui se'n va fer càrrec. Però quan la ciutat va superar el 1,5 milió d'habitants, els aqueductes es van veure superats i es va iniciar la canalització del riu Ter. Algunes parts n'han estat restaurades, però encara a la muntanya hi ha trams dels antics aqueductes que els veïns i l'Arxiu Històric de Roquetes Nou Barris no volen que es perdin.